Lectura de l'acte de reunió del jurat. El jurat es va reunir el dia 19 d'octubre del 2009 a la seu de la Confederació de Comerç de Catalunya. Les bases per accedir al premi són homologació actualitzada del Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya com a centre col·laborador, normes de certificació ISO 9001 i altres sistemes de qualitat, màxima qualitat en instal·lacions, equipaments i accessibilitat de les aules, grau de compliment pels objectius i la normativa interna de la Confederació de Comerç de Catalunya, excel·lència a la preparació i puntualitat en l'entrega de la documentació de seguiment de les accions formatives desenvolupades i qualificació màxima del personal docent i impartidor de les accions formatives. Acords presos. El jurat ha decidit reconèixer la qualitat de tots els centres formatius col·laboradors de la Confederació de Comerç de Catalunya, així com la seva implicació en el desenvolupament de les tasques formatives, la qual cosa ha fet molt difícil la selecció dels premiats. El jurat vol felicitar a tots els centres formatius i encoratjar-los a continuar el treball iniciat. Del conjunt de centres formatius col·laboradors de la Confederació de Comerç de Catalunya, el jurat acorda distingir com a finalistes mereixedors del diploma de reconeixement a la destacable qualitat en l'àmbit de formació als centres formatius Carme Mateu Montal, de la població de Blanes. Lliura el diploma al senyor Pere Llorenç, president de la Confederació de Comerç de Catalunya. Així mateix, el centre formatiu Idiomunt, Societat Limitada de Calella. Lliura el diploma l'il·lustríssim senyor Àngel Ros, alcalde de la ciutat de Lleida. I acorda atorgar el Premi Confederació de Comerç de Catalunya a l'excel·lència a l'activitat formativa com centre guardonat amb la puntuació del 100% de compliment dels requisits establerts al centre Network Training de Sabadell. Lliura el premi al senyor Enric Aloi, secretari general d'Innovació, Universitats i Empresa de la Generalitat de Catalunya. Sisplau, pot dirigir-nos a unes breus paraules, en nom de tots els guardonats i en nom dels centres formatius? Bon dia a tothom. Bé, començaré el discurs. Tinc un petit discurs, tinc 4 línies només, allò que és molt poca cosa. Bé, segurament el discurs no serà brillant. Això contradiu una mica el senyor Emili Duró, que deia que tinc optimistes, comença malament. Només espero que no resulti un discurs buit de contingut i avorrit d'escoltar. En primer lloc, donar les gràcies als alumnes que han assistit a les diferents accions impartides pel nostre centre, propietaris i treballadors de comerços que han sacrificat hores de vida familiar per poder assistir, amb l'objectiu d'adquirir coneixements que més tard o més d'hora hauran d'aplicar en el seu establiment, per ser més competitius, donar més valor afegit als seus productes i per tant al seu comerç. En definitiva, marcar diferències amb la competència, ja sigui amb altres comerços o les grans superfícies. Alguns s'inclinen per aconseguir el domini d'un altre idioma que els permetrà en un futur poder parlar el mateix llenguatge del client. Altres adquirir millors competències sobre àrees tan diverses com muntatge d'aparadors, tècniques de paqueteria, màrqueting, vendes, atenció al client, informàtica, continuïtat, internet, gent de pàgines web, Photoshop, etc.
Donar les gràcies a l'equip humà de Network, que gestiona i coordina i planifica les diferents accions que ens encarreguen des d'aquesta confederació, per la seva eficàcia i responsabilitat. Vull destacar de manera especial, i diria que quasi excessiva, l'atenció permanent amb els alumnes, l'atenció que ens obliga a obrir el centre des de quarts del matí fins a vegades a les 11 de la nit, per adaptar-nos als diferents horaris en què els alumnes tenen disponibilitat. Si en aquest país hi ha una feina més dura que un comerciant, és precisament un comerciant autònom. Ni conciliació vida familiar, ni baixes mèdiques, ni atur, ni res de res. Gràcies també a tot l'equip humà de la Confederació de Comerç de Catalunya per la seva ajuda i comprensió amb els problemes diaris en què ens trobem, ja que nosaltres hem de conciliar les normatives de l'administració amb les necessitats, expectatives i problemàtiques dels alumnes. Tots els experts de Network hem dedicat moltes hores a buscar, dissenyar noves metodologies, a confeccionar material propi, tant en l'audiovisual com manuals d'estudi, el més aviats possibles, per fer-los més atractius als alumnes, amb l'objectiu de facilitar l'aprenentatge de les matèries. M'agradaria dir que sense esforç per part dels alumnes, però això és real. Nosaltres ens esforcem perquè els alumnes aprenguin de la manera més distesa possible, captant el seu interès i intentant minimitzar l'esforç. En definitiva, volem conciliar precisament amb diversió. Voldria fer una crida al nostre govern i als regidors municipals perquè facilitin la creació de nous comerços, que assegurin la viabilitat dels actuals, que tantes i tantes traves es troben cada dia per poder continuar. Per exemple, simplificar i unificar normatives abusives, més seguretat als treballadors de comerços, promocionar millor el petit comerç, ajudar a conservar les façanes, sobretot les emblemàtiques, no deixar que siguin esborrades de la ciutat per obrir en el seu lloc entitats bancàries, agències d'assegurances, immobiliàries, ara poques aquestes. Tot això amb l'objectiu de minimitzar el nostre comerç, que és igual a posar color a les nostres ciutats i pobles, omplir de curiosos als nostres carrers, despertar-los la il·lusió, en definitiva, estimular-los les ganes de comprar, que és el que realment el comerciant vol, vendre. La vida d'una ciutat o poble el dona el seu comerç, els seus aparadors, els seus productes i la seva manera d'ensenyar-los. És ben trist veure comerços centenaris tancats o més greu encara amb les obertures tapiades. Per acabar, vull felicitar la Confederació de Comerç de Catalunya per aquesta iniciativa de premiar i de fer especial menció a centres de formació, comerços i comerciants. Això demostra una especial sensibilitat per intentar enfortir i redreçar el teixit català, perquè aquest recuperi l'il·lusió i el dinamisme. Aquests premis tenen la virtut d'estimular-los més i d'incrementar el nostre desig de voler fer les coses millor cada dia. A veure si entre tots donem més sentit al nostre estimat pal de paller. Moltes gràcies a tots per escoltar-me.